Dragó, des de Castellonroi, amb el Xavi de Pardal, amb el submarino, estrenant-lo avui, i el Carles Madreño per aquí darrere. Tota la premsa, Canelles 8. Mare meva, com ve el submarino. És impressionant, Nacho. Està allà a prendre pel cul. Mira, mira el submarino. Mira el submarino. Que guapo. Ué! Mare meva, com vola això. És el neta. Mira el submarino. Com vola això, Submarino als mandos Xavi Verde. Aquí baix Carles Madreño. El pantà de Canelles, que fa pena, i el de Santana, que està ple. Ué! Aquí hi ha Àger, amb el Carles Madreño aquí. Per damunt de la mella, que no sé si tiraré o no, ja molt ponent, està tot el món sec com relliscat de ponent. El Xavi Verneda i el Carles Madreño han aterrat allí a Macierol i jo, hòstia, se queda curt el vol. $1.500. Aquí terradets, però no sé. A veure, anem a veure.